Des del Servei de Mediació Ciutadana del Consell Comarcal de l'Alt Penedès treballem per ajudar les persones que es troben en situacions de conflictes o de discrepàncies. Com treballem? Doncs treballem utilitzant i ponderant uns valors que ens poden ajudar a solucionar aquestes discrepàncies d'una forma pacífica. Aquests valors, que tots els coneixem, són valors com, per exemple, el respecte. Clar que podem tenir una idea diferent, però podem parlar-la des del respecte, parlar-la també, com no, des de la comprensió. És a dir, es tracta d'escoltar, però anar més enllà d'escoltar, de comprendre també que l'altra persona pot tenir una idea diferent i no per això té de ser dolenta, sinó que millor escoltant-nos, respectant-nos i comprenent-nos, podem arribar al consens i arribar a acords en matèries a vegades tan complexes com discrepàncies a l'àmbit familiar, a l'àmbit ciutadà, coses vinculades, per exemple, a vegades a sorolls o a diferències respecte a la cura d'un animal, un gos que borda, per exemple, o unes diferències en els llindars de dos finques. Realment els casos que ens arriben són molt variats. Sí que molts tenen a veure amb família, però molts tenen a veure també amb veïns i altres tenen a veure també amb situacions econòmiques. I amb tots ells intentem això. No es tracta tant, que això no ho fem des de la mediació, d'establir qui té raó o qui no té raó, sinó d'ajudar aquestes persones que trobin la millor solució pel seu cas. I, evidentment, la millor solució per a aquesta discrepància la tenen ells. Ells són la clau de la solució, perquè ni un jutge ni un advocat, per més professional que sigui, coneix la seva realitat, coneix la seva vida, coneix els seus fills, coneix la seva casa. Som cadascú de nosaltres, els que coneixem millor la nostra realitat i la nostra vida. Per tant, la resposta més adequada sempre està en nosaltres. Però a vegades necessitem algú que ens ajudi, i aquest algú que ens ajudi pot ser aquesta persona mediadora, que creant un espai de diàleg ens facilita que trobem aquestes millors solucions que ningú més a tot el món ens pot donar, perquè estan en nosaltres. I per tot això utilitzem aquests valors, com la pau, com l'aprenentatge, evidentment, sobretot també el reconeixement, reconèixer que l'altre té un valor i que potser en aquest moment em costa entendre'l, però el reconec com una altra persona que té el mateix valor que jo i per això l'escolto i per això intento comprendre. Per tant, des del Servei de Mediació del Consell Comarcal de l'Alt Penedès posem en valor tots aquests elements per ajudar les persones de l'Alt Penedès a trobar la millor solució. I treballem per les persones, i treballem pels ajuntaments, per les institucions, per tothom que ens pugui necessitar.